Us explicaré el tacatà, de què ve aquesta frase. El tacatà ve del toc de la pilota. Fa tac, tac, tac. Té 3 guatatons diferents, segons la mà del jugador. Llavors, tac, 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 tac. Vull dir, la frase ve d'aquí. Aquest esport va néixer més o menys al Club Atlètic. A l'any 1915 es van trobar un grup de nedadors que per fer una miqueta d'esport van crear una espècie de tenis a la platja, posant 2 canyes i una veta a sobre, i van començar a jugar 2x2. Al cap d'1 anys, que allò ja es va promocionar dintre dels nedadors mateixos del club, es va crear uns equipets i van començar a jugar a la platja ja amb una red i unes vetes i una reglamentació. Claus? Hora de preguntes claus. Com a bàsics és jugar 2 contra 2, 2 parelles contra 2 parelles, una parella contra una parella. El que passa és que també es pot jugar individualment, 1 contra 1. El que passa és que, com que és un esport bastant fort i de molt de reflexes, 1 contra 1 és molt fort i seria perjudicial també pel mateix jugador. També hi juguem. Però el bàsic és jugar 2 contra 2. Es compon d'un camp. La reglamentació és... El camp són 2 camps, 6 metres per 6 metres d'ample, 6 metres per 6 metres d'ample cada camp. Al mig hi ha un marge de 2 metres, que és zona nul·la, i una alçada de la red de 1,60. Llavors la pilota sempre té que fer paràbola, o sigui, vol dir de baix cap amunt. Mai es pot esmatxar com el tenis fent la mà així, mai, ni la pilota retinguda. Cada falta d'aquestes, d'esmatxar o pilota retinguda, equival a mig punt. 2 mitjos punts és un punt a favor del contrari que ho fa. El joc del tacatà és una cosa que he jugat ja de molt jove i ha sigut un al·licient per conservar-me. Això he notat jo, això i el mar ha sigut un al·licient fabulós per poder-me a conservar-me, suposo jo, amb tots els meus... amb totes les meves facultats, diguéssim, no? Que jo encara puc jugar amb aquests xicots joves i ja tinc una barbaritat d'anys. Jo encara em tiro a terra, em puc aixecar ràpidament, cosa que a la meva edat molts ja per cordar-se les sabates ja s'han de sentar, i jo encara me les puc cordar aixecant el peu. Tirame de